Mentre el cotxe travessava el riu Siurana, s'obrien les aigües netes, límpides i provocava un efecte de color i de llum excepcional. En Martí havia obert la finestra imitant l'avi, i una aigua fresqueta i esquitxar la cara agradablement. Després de tombar el riu a la dreta, a pocs centenars de metres aparegué un camí ascendent a l'esquerra just abans d'un revolt i d'un barranc. Una parella de barriques velles on hi havia escrites en color blanc, despintat pel temps Mas del Camperol, et donaven la benvinguda a la propietat. Una portalada de ferro rovellada i esbatanada t'oferia entrar i et portava fins a la masia, ara molt més gran del que li havia semblat des de lluny en Martí. Per arribar-hi, unes oliveres centenàries replantades de poc t'acompanyaven en el curt trajecte i et convidaven a reduir la velocitat. Hola una altra vegada, benvinguts al canal VIP Cambrils. En aquesta ocasió us volia parlar d'aquest llibre, Un estiu al Priorat, de la Pilar Garriga. La Pilar és filòloga i escriptora i fa 10 anys que va començar aquesta quadrilogia, que va començar a escriure amb el primer llibre, que és Un estiu a Borneo, va continuar amb L'home del bosc, després el tercer va ser Un estiu a Takugama i el darrer va ser Un estiu al Priorat. Jo vaig començar llegint-me el primer, Un estiu a Borneo, que és un llibre que també s'ha recomanat molt als instituts i a les escoles, i que em va agradar molt perquè és un llibre emotiu basat en fets reals, i per això em vaig animar a llegir Un estiu al Priorat. El protagonista de la història d'Un estiu al Priorat és el Martí, un noi adolescent que viu amb la seva mare, la Clàudia, i que no coneix el seu pare ni l'ha trobat a faltar fins al moment. Però un dia, fent neteja a la Clàudia a casa seva, el Martí i la Mont, que és la seva amiga, troben entre la paperassa de la seva mare un poema dedicat a la Clàudia d'un tal MG que el firma i que tot just està escrit un any abans que naixés el Martí. El Martí i la Mont sospiten que pot ser del seu pare i comencen una recerca que els porta al Priorat i a una masia solitària, que és la masia dels seus avis. Allà el Martí hi viurà i començarà a treballar fent feines de pagès, coneixerà els seus avis i amb la Mont descobrirà els paisatges més bonics del Priorat. Al final de la història, el Martí viu uns moments molt emotius que no us desvetllaré i que són deguts gràcies a l'ajut de la seva tieta Rosa. Què és el que m'ha agradat més del llibre? Sobretot els que som del Camp de Tarragona, que sovint anem a fer excursions al Priorat i que ja ho coneixem, potser no descobrirem res d'interessant, però jo crec que sí, perquè la Pilar ens fa redescobrir el Priorat amb unes descripcions fantàstiques dels millors racons del Priorat, sobretot de les mines de Bellmunt del Priorat. També, a través del treball del Martí i de la Mont a la masia, també descobrirem una miqueta com són les feines del camp i de la masia al Priorat durant tot el periple, durant tot l'any, una miqueta què és el que toca fer en cada època de l'any a la masia. I crec que també és un llibre que és molt emotiu per la relació que hi ha entre el Martí i els seus avis. Res més, jo crec que serà un llibre que, si llegiu, us agradarà força.